De Pollença jo el que podria dir és que és un dels casos exemplars, un cas de llibre, de lo que és el turisme immobiliari o residencial, és a dir, és el paper que ha tingut Pollença dins l'activació de la bombolla immobiliària lligada en el turisme. De fet, aquí trobam a Pollença els habitatges més cars de tot Mallorca, o dels més cars. I a més hi trobam un ventall molt ample, podem trobar habitatges que ara mateix s'estan llogant per plataformes com Airbnb per 200 euros a la setmana, fins a habitatges que s'estan llogant amb aquestes immobiliàries que estan a la milla aquesta d'oro, que s'estan llogant per 11.000 euros a la setmana. Això que pot suposar tot això, hi ha una fractura social brutal. És a dir, això és un procés de gentrificació de llibre, o de manual, si vols, i que el que està, en certa manera, activant són lògiques socials molt violentes, molt agressives contra les classes populars, que poden resultar en un procés de desplaçament que ja s'està efectuant de classes populars que se n'han d'anar a viure per impossibilitat de fer front a el que són els costos d'un lloguer a altres pobles dels voltants on el preu del lloguer és més baix. Això què passa? Que estàs rompent la vida, estàs rompent la vida del poble. Per què? Perquè els que han construït el poble no només els que han fet les cases i els polítics que han decidit les places, etc., sinó que tots aquests espais, els espais públics, són espais que contenen vida social, que contenen història, que contenen conflictes, lluites, i que si tot això ho buides, ho estàs convertint en un espai mort, en una ciutat morta. Se sol presentar com amb un argument, en certa manera, en contra de les estructures oligopolístiques, de dir, els petits se rebel·len contra els gegants turístics, i així aconseguim redistribuir millor la riquesa, a través dels lloguers turístics. Què passa? Primer de tot, hauríem de veure si realment és així i veure un poc en perspectiva cap on pot anar aquesta dinàmica, Primer de tot, hem de pensar que Balears és el lloc de l'estat espanyol en què hi ha més desnonaments, o hi ha algun més desnonaments, per 1.000 habitants. De qual cosa és allà on ha impactat de manera més dura la crisi. També perquè és el lloc allà on els habitatges són més cars de tot l'estat espanyol. Per què? Perquè estan alimentats per la bombolla turística, és a dir, la bombolla immobiliària està reforçada per el major poder adquisitiu dels consumidors, els inversors de les economies nord i centreeuropees. Llavors, aquesta activitat de lloguer d'habitatges, etc., només la poden exercir aquells que són propietaris, que és una proporció realment petita de la població. Quan en una situació d'emergència social, amb un més o menys un 17, 18, 20% de població a l'atur, moltes famílies sense cap tipus d'ingrés, entre aquesta onada de posar no en el mercat, podríem dir, de lloguer residencial, sinó en el lloguer turístic, el gran gruix d'habitatges que hi ha disponibles, i el que estan fent és tancar la possibilitat de que famílies senceres puguin simplement reproduir-se o viure de manera mínimament digna. Llavors aquí estem en una situació d'una contradicció brutal i a més, i Pollença m'ho serveix en certa manera d'exemple, si en un primer moment varen començar persones individuals a explotar la seva finca, tenien una finca per aquí, o per Llenaire, anant cap a Llenaire, no sé què, a poc el que han anat fent és que això s'ha anat professionalitzant. I aquests propietaris, com que ara hi ha molt de trull, tot això, ho han transferit a agències immobiliàries, que abans se dedicaven a la compra-venda d'habitatges, però ara ja no ho fan perquè ha caigut el mercat de compra-venda, però hi ha un nou mercat que és el mercat de lloguer d'habitatges. I aquest mercat de lloguer d'habitatges ja no entra dins el circuit del lloguer residencial. Ja queda bloquejat el lloguer residencial i s'obre un nou mercat. Llavors està tenint uns efectes molt perversos i la major part dels ingressos
vinculats en aquest tipus de lloguer turístic ja passen a ser canalitzats per noves plataformes, noves estructures empresarials i allò que que servia per redistribuir i beneficiar al final s'estan construint estructures enormes que estan agafant un poder brutal, no? Semblant a la dels hotelers. I equivalent a la dels hotelers. Per exemple, Airbnb ja cotitza la bossa per damunt les principals cadenes hoteleres mundials. Per damunt Hilton, per exemple. I això, tu dius, aquí està passant alguna cosa, no?